Hola, en aquest vídeo ens atem una sèrie de recomanacions en relació a l'alimentació i el confinament que esperem que us puguin ser útils. La primera seria, pensem que quan fem un confinament estem moltes més hores a casa, per tant el desgast d'energia es redueix moltíssim, fins a, podem parlar de 300 o 400 quilocalories menys que estem cremant cada dia. Llavors, és important ajustar la quantitat del menjar que mengem i assegurar una mínima activitat física ni que sigui a dintre de casa. Un altre punt seria mantenir horaris, mantenir rutines, respecte a la que és la setmana laboral. Intentar que els extres, aquells que fèiem el dissabte o el diumenge, no, abans del confinament, doncs segueixin siguent aquests dies festius, perquè ara cada dia estem a casa. Per tant, si cada dia en fem extres, això ens passarà factura a la llarga. Pensem que el confinament acabarà, que tots partim d'un estat de salut X, el que té bona salut que intenti mantenir-la i preservar-la, i el que tingui un problema de salut que no es descompensi durant aquest període, i hem d'intentar cuidar-nos el màxim possible. Un altre punt a tenir en compte és que ara tenim més temps per cuinar, tenim més temps per planificar el menú, tenim menys temps per sortir fora, no podem sortir fora, doncs invertim en positiu en tot allò que volíem fer i no podíem fer. Us animem a que cuineu, us animem a que feu participar els infants a casa, a fer receptes saludables, de provar plats nous amb ells, elaborar-los i introduir-los una mica en tot aquest món. Un altre punt seria intentar fer àpats en família. Penseu que ara tenim més temps, estem més hores, segurament coincidim molt més amb la nostra família, cosa que potser abans del confinament això no es donava. Doncs això, veure-ho com una oportunitat per poder compartir àpats. Sabeu que els àpats en família és un factor protector molt important per la salut en diferents aspectes. Un altre punt a tenir en compte seria cada dia tenir una mínima exposició solar. Sabem que el confinament és un factor de risc perquè la vitamina D, que és la vitamina del sol, la vitamina que ajuda a que els nostres ossos tinguin salut, doncs està en perill, perquè d'alguna manera l'exposició solar es redueix moltíssim. Per tant, la recomanació seria cadascú en la mesura que li sigui possible dintre del seu domicili. És clar, si tens un petit balcó, una terrasseta, un pati o al costat d'una finestra que pugui tocar la claror, cada dia és posar-te allà, estar una estoneta prenent aquest sol, una estoneta no ha de ser molt llarga, però sí que és posar cara, coll, braços, cames, perquè això el que farà és que aquesta vitamina D es pugui activar, pugui fer la seva funció. La vitamina D la trobem en productes que són habituals de la nostra alimentació, com són el peix, els ous, el formatge o la llet. Per tant, tenint aquest petit punt a tenir en compte, tindrem garantit aquest aport i que els nivells de vitamina D no vagin en excés. Bé, amb això espero que tots estigueu bé i us envio desitjos de molta salut per tots.